Jo em dic Josep Gallart, formo part de la comunitat d'usuaris d'Ubuntu en llengua catalana. La majoria de comunitats estan vinculades a nivell d'estat. Nosaltres, la nostra singularitat és que des del principi ens vam plantejar-la com un entorn lingüístic. Això fa que el nostre àmbit d'actuació comporti territoris espanyols, territoris francesos i també de territori italià. Acostar el coneixement i la facilitat d'ús d'aquest sistema arreu. Un Install Party és un espai de trobada on la gent ve amb el seu ordinador, sigui portàtil o no, i on te trobarà gent amb coneixements mitjos o alts que l'ajudarà a instal·lar el sistema operatiu. També a vegades la gent ve amb el sistema operatiu instal·lat però amb dificultats de funcionament o manca d'una configuració correcta, i el que ve és el que es trobarà a la Install Party és gent que li donarà suport i li ajudarà a tirar endavant en aquest pas que és important de passar d'un sistema propietari a un sistema de programari lliure. Passar la capacitat de decisió a l'usuari final són cabdals. Si nosaltres som els que podem decidir, nosaltres serem els que millorarem el funcionament i donarem llibertat d'ús. Un programari en la nostra llengua, si no som nosaltres els responsables d'aquest programari, els altres el faran o el tiraran endavant o no en funció d'interessos comercials, i per tant, en programari lliure podem garantir tot això.